Enhorabona, moltes gràcies per haver vingut. Avui fem la mostra de les escenes que han treballat els alumnes de direcció d'actors. Començarem, bueno, aquí hi ha una mica del curs, és com els alumnes han d'apuntar un text i veure un anàlisi bastant acurat, després intentar buscar l'acció que hi ha darrere d'aquest text i sobretot també treballar amb els actors, que és la feina més important que fa un director, és a dir, enfrontar-se a la comunicació amb els actors, a fer veure la idea que té el director amb els actors, a comunicar-se amb ells, a resoldre problemes en els assajos. Una mica la idea és fer un tast, enfrontar-se per primera vegada, bueno, a el que és la direcció d'actors. Bueno, ara us explico una miqueta com va la presentació. La presentació, és a dir, cada escena acabarà, bueno, en un fosc, després hi haurà un canvi d'escenografia, continuarà la segona escena fins a la quarta. És a dir, presentem quatre escenes, cadascú ha dirigit una escena. Ara es farà una miqueta la presentació de per què hem triat aquesta escena i com més o menys que han volgut fer o dir amb aquesta escena. I llavors ho dic també que al final, és a dir, els actors no sortiran és a dir, acabar l'escena no sortiran, sinó que serà tot al final, és a dir, que és tot un continu. ¿Vale? Dic que si voleu aplaudir, feu el que vulgueu, però que els actors no sortiran, d'acord? Bueno, una mica, bueno, començarem la presentació una mica per ordre, de començament d'escenes, començarà l'Alícia. Vale, doncs començarem amb una escena de l'obra Qui torna a casa, de Harold Pinter, un dramaturg anglès. I bé, la vaig escollir perquè em va semblar, com ara espero que veieu i apreceu, una aposta molt original i molt difícil també, però molt original. I bueno, després el muntatge també ha estat molt enriquidor, molt interessant, sobretot gràcies als dos actors amb els que he pogut treballar. I ara només ens queda que us agradi el resultat. La segona escena podreu veure una obra que es diu Top Girls, que és de la dramaturga anglesa Carol Churchill. És una obra que la vaig escollir principalment perquè, tot i estar ubicada als anys 80 a Anglaterra, té una temàtica que encara, per desgràcia, és bastant present, que és la figura de la dona tant a la societat com quin impacte té a la seva vida personal i laboral. I a banda que és un conflicte a la més familiar, m'agradaria molt agrair a les actrius perquè ha estat un text molt difícil i s'han implicat moltíssim i estem, bueno, molt contents de la feina i esperem que també us agradi molt. Doncs hola, jo he escollit una escena de l'obra de Paraules encadenades del Jordi Galteran, que és un dramaturg català. Bé, l'he escollit perquè el Jordi Galteran normalment, bueno, és el director de Mètode Bronholm, així també ens situem, no? I el Jordi Galteran en aquesta obra no dona grans missatges, però sí que crea uns conflictes entre els dos personatges que a mi m'han semblat molt interessants i hem pogut treballar molt a nivell d'actor, a nivell de rèplica, que crec que bueno, és interessant, no? Es porta els personatges fins al límit, ja ho veureu. Espero que us agradi i també dono les gràcies als actors que m'han ajudat moltíssim, de veritat. I per últim, doncs, he escollit una escena de l'autor de Sánchez Sinisterra, de l'obra Terror i misèria segon franquisme, i he volgut retre amb aquesta escena doncs, un homenatge a totes les víctimes de la guerra, en especial la Guerra Civil Espanyola, on dues dones estan en una presó i ens expliquen els últims moments de la seva vida. I amb això acabem, us recordem, sisplau, que apagueu els mòbils i que si feu fotografies que no siguin en flash. Moltes gràcies. Gràcies. Thank you.
Bona nit. Bon dia. Tens raó amb això. Em dic Leni, tu? Ruth. Fred? No. Ha fet un estiu magnífic, oi? Formidable. Vols prendre alguna cosa? Un refresc, un aperitiu, alguna cosa o altra? No, gràcies. Me n'alegro que em diguis això. No tenim res de veure a tota la casa. A veure en tindríem si féssim alguna festeta o una cosa per l'estil. Alguna mena de celebració, saps? Deus tenir alguna relació amb el meu germà, perquè se m'anà a l'estranger. Sóc la seva dona. A veure si pots aconsellar. Aquest rellotge m'ha fet passar una certa mala estona. El tic-tic m'ha desvetllat. El problema és que no estic tot convençut que fa el rellotge, saps? Vull dir que hi ha un munt de coses a la nit que fa el tic-tic, no trobes? Tota una pila d'objectes que de dia diries que són normals, no hi tens cap problema. Però de nit, agafa el que vulguis i qualsevol pot començar a deixar anar una mica de tic. Ja pots mirar aquests objectes de dia, que són completament normals, callats com ratolins durant el dia. Per això, si totes les coses són iguals, aquesta teoria meva que aquest rellotge m'ha despertat, en fi, podria fàcilment resultar que és una hipòtesi falsa. Té, suposo que t'arregaràs amb això. Què és? Aigua. No té gràcia. Jo vaig en pijama i tu vestida del tot. Qui importa que em pegui un? Sí, té gràcia tornar a veure mon germà gran després de tots aquests anys. És precisament aquesta mena de tònica que el papa necessita, saps? S'escorrerà de gust demà al matí quan veig el seu fill gran. Jo mateix m'he sorprès de veure el Teddy, el nostre Ted. Em pensava que era americà. Fem una visita per a Europa. Com? Tots dos? Sí. Com? Així vius ahir amb ell, com si diguéssim, oi? Som casats. De visita per Europa, eh? Heu vist moltes coses. Acabem d'arribar a Itàlia. Ah, abans heu anat a Itàlia, oi? I després t'ha portat aquí perquè coneguis la família, eh? Bé, allà jo estarà content de veure't. T'ho dic jo. Molt bé. Què has dit? Molt bé. A quina part d'Itàlia heu estat? Venècia. La vella Venècia del meu cor, eh? Té gràcia, saps? Sempre he tingut la sensació que si hagués fet el soldat a l'última guerra, posem a la campanya italiana, probablement jo hauria anat a parar a Venècia. Sempre he tingut la sensació. El problema és que era massa jove per anar-hi, saps? No era més que una criatura, era molt petit. Si no, tinc ben ficat al cap que probablement hauria passat per Venècia. Sí, quasi n'estic segur que hauria passat amb el meu batalló. T'importa que t'agafi la mà? Per què? Un frec de res. Un pessigolleig de res.
Per què? Et diré per què. Una nit, no fa gaire, una nit allà baixa els molls, m'estava dret sota un porxo, mirant com els homes endegaven la botavara, que s'entretenien en una verga, quan una certa dama em va fer una certa proposició. Bé, aquesta dama feia dies que em buscava, m'ho he perdut la pista. Sigui com sigui, el fet és que per fi em va trobar. I quan em va trobar, em va fer aquesta certa proposició. Aquesta proposició no era tan desballestada i normalment m'hi hauria apuntat. Vull dir que m'hi hauria apuntat en una situació normal. El problema és que estava sifilítica perduda, però això vaig dir que no. La dama insistia molt i va començar a vendre's amb mi certes llibertats sota el porxo, unes llibertats que no podia esperar cap concepte que jo tolerés, en vista dels pets. O sigui que li vaig fotre una trompada. En aquell moment vaig pensar d'eliminar-la, saps? Matar-la. I de fet, amb les morts que n'hi ha, hauria estat senzill, no res. El seu xofer, que m'havia localitzat per compte d'ella, s'havia esmunyit a fer una copa a la cantonada. I així es deixava a la dama i a mi tots sols, sense ningú a la vista, sense molts a la costa. I allí la tenia contra la paret. Vaja, deixant-se una paret avall del cop que li havia donat. Bé, en resum, tot m'anava de cara cap a un amor. El seu xofer no hauria dit res, total, era un amic de la família. Però al final vaig pensar, quines ganes de complicar-te la vida, m'entens? Desembrallegar-se del cadàver i tota la pesca, tot això, només et posa en un estat de tensió. O sigui, que li vaig fotre un altre pinyac i un parell de puntades de peu, i així la vaig deixar. Com sabies que tenia la infecció? Com ho sabia? Ho vaig decidir. Tu i mon germà sou casats de poc, oi? Fa 6 anys que som casats. Sempre ha estat el meu germà preferit, el Teddy, ho sabies? I de bona fe que n'estem orgullosos aquí. Ja t'ho dic jo. Doctor en filosofia i tot això ja fa la seva impressió. És clar que ell és una mica sensible, oi? Entén, molt. Moltes vegades hauria volgut ser tan sensible com ell. Sí? Ja ho crec que sí. No dic que no sigui sensible, ho soc, però ho podria ser una mica més, ve d'aquí. Sí? Sí, amb una mica més n'hi hauria prou. Vull dir que soc molt sensible a l'ambient, però tendeixo a sensibilitzar-me, no sé si m'entens, quan em demanen coses poc raonables. Per exemple, el Nadal passat vaig decidir de treure la neu per l'Ajuntament. Val? Perquè aquell Nadal a Europa va nevar molt. I bé, no és que estigués en dificultats econòmiques ni res d'això, que va, sinó que em va venir de gust, em va sortir així. Total, que estava un matí fent el cafè de mig matí quan se m'acosta una senyora vella i em demana si li podria ajudar amb la seva estufa de ferro colat. El seu cunyat l'havia portat, però l'havia deixat a una cambra per l'altra. No hi podia estar allà, era una bestiesa. O sigui que vaig decidir de donar-li un cop de mà. Vivia al capdamunt del carrer, però el problema és que quan vaig arribar no podia moure el mànguil, devia pesar mitja tona. I ja em tens allí, fent una mica d'espatlles amb l'estufa de ferro colat. La senyora gran allà plantada sense ajudar-me ni aixecar un dit per fer res. I això amb perill de trencadura. Per tant, que a cap d'una estona li dic, mireu, per què no us foteu l'estufa pel cul? I vaig tenir el pensament de donar-li una pallissa allà mateix. Però com que la neteja de la neu em va posar de filis, finalment li vaig donar un cop de cols a l'estómac i vaig saltar a l'autobús que passava.
perdona. Vols que tregui el centre que et fa nosa? No me'n fa, de nosa. Em fa l'efecte que et fa nosa pel got. El got anava a caure.